9:39 del matí i estem disposats ja per oferir-vos una edició més de Línia Directa amb l'alcaldessa. Des d'ara i fins a les 10 del matí. Us recordem que aquest espai té l'esperit de posar fàcil la comunicació entre l'alcaldia i la ciutadania i per això és necessària i imprescindible la presència a l'estudi de l'alcaldessa Isabel Garcia. Bon dia. Molt bon dia a tothom. Donarem prioritat, ja sabeu, a les preguntes que ens arribin al 93 574 13 14 perquè, evidentment, són imprescindibles les intervencions de la ciutadania. Això sí, també ens podeu enviar un àudio de WhatsApp al 608 74 8018 i també hi ha intervencions que podrien arribar a través de missatges escrits de WhatsApp al Facebook, a través del qual estem retransmetent en directe aquesta edició de Línia Directa amb l'alcaldessa, o a través del mail. De fet, alguna d'aquestes preguntes han arribat d'aquesta manera, però us recordem, 93 574 13 14 és el telèfon que heu de trucar ara mateix si voleu sortir en antena i preguntar-li a l'alcaldessa allò que us preocupa. I, alcaldessa, abans de res, comencem, com sempre diem, que donem prioritat a les trucades i als àudios de WhatsApp. Mentre no ens entri cap trucada en directe, doncs el que farem serà escoltar un àudio de WhatsApp que ens han deixat. Hola, bona tarda. Soc la Sara i aquest és un missatge per l'alcaldessa. Mira, la pregunta és quan canviaran la parada de l'autobús de mossèn Jacint Verdaguer a on estava, perquè amb les obres la van posar més cap endarrere i, clar, és un problema perquè quan venen els autobusos moltes vegades agafen la rotonda i si venen dos autobusos ja l'han liat aquí. I, a més, com el pas de peatons la gent surt pel davant de l'autobús, els altres cotxes que venen és un perill. I, clar, m'agradaria saber, ara que ja han acabat les obres, per què no la tornen al seu lloc? Doncs aquesta és la pregunta que ens feia la Sara. Molt bé. Doncs, Sara, ens ho mirarem perquè recordo, quan ho has comentat, recordo que per motiu de les obres d'aquells habitatges que es van fer allà, doncs es va haver de traslladar, es va haver d'adequar per tal de que tot pogués funcionar, les obres fossin compatibles amb el servei de transport i en aquests moments la veritat és que passo per allà cada dia però no utilitzo el servei i no m'hi he acabat de fixar en com està funcionant, però pel que diu la Sara és molt lògic el que diu. Si es va pujar la parada amunt, allà és un lloc on coincideixen molts autobusos, de vegades jo n'he vist 2, fins i tot 3, i per tant és molt fàcil de que acabin ocupant part de la Rambla i que això dificulti el pas tant per vehicles com per vianants. L'altra cosa és veure aquest pas de vianants que per garantir màxima seguretat com es pot fer. La veritat és que, ho veig un pèl complicadet, perquè, clar, la que s'ajunten un parell d'autobusos, el pas de vianants pot ser que quedi entre vehicle i vehicle, però, és una proposta que em sembla molt encertada, Sara, que ho passaré a via pública i a policia per tal de que mirin quina és la situació i veure quina solució li podem donar el més aviat possible. Doncs aquesta era la pregunta que ens havia deixat la Sara a través d'àudio, però tenim una trucada al 93 574 13 14. És la Rosa. Rosa, hola, bon dia. Hola, buenos días. Rosa, bon dia, què tal? Feia dies que no ens trucaves, que no me pongo a hablar con vosotros. Et trobàvem a faltar, Rosa. Pero mira, vengo siempre, Isabel siempre te dirá que siempre que te llamo es para suciedad. Estamos aquí para esto, Rosa. Per tant, venga, som-hi. Cada vez que bajo, que no salgo mucho, porque de la Rambla prácticamente no salgo. Es que fa molta calor, Rosa. La parte de arriba de el bar que decíamos siempre de la Antonia, en la parte de arriba. Final de la Rambla. Sí. Eso es insoportable pasar por allí del olor asqueroso que tiene a orines. A pipí, sí. Es algo tremendo. Sí. En aquello que es como una masía dejada. Sí. Can Colomer. Can Colomer. Exacto, ahí. Es horrible pasar por allí. Pero ya a partir de ahí
está todo sucio, sucio, sucio. Y lo que más me duele es la plaza de la iglesia y la plaza Farsemasía. Mira, hay de cagadas de pájaros, que si no se quita barriendo hay que hacerlo con algo. No se puede quedar aquello lleno de hojas, papeles, bueno, asqueroso. Hasta mi casa, todo lo que es hasta la Anselmo Clavé para arriba, eso es, vamos, algo tremendo. Y me comentan, como yo lo digo, me comentan que hay muchas partes del pueblo así, tan sucias, que lo que está más limpio, eso sí que lo he visto, es por la parte de abajo, como yo digo, donde está ahora todo el jaleo y todo el follón. Pues eso sí está limpio, pero la parte del pueblo, como si dijésemos, sobre todo esta parte de aquí, que a la plaza de la iglesia estaba siempre limpia, impecable. Ahora es una porquería. Una porquería, ya te digo, de papeles, de cosas, de estar dejado la basura, de cagadas de pájaros. Algo, vamos, algo tremendo, tremendo. Y ayer que fui al podólogo, cuando subía y lo veía, entre el olor que apesta toda esa parte de pipí y todo eso, digo, mira, mañana que sé que es en línea directa voy a decírselo. Lo siento, digo, pero es que se lo tengo que decir. Al contrari. Que es que le hace falta algo de limpieza. Digo, que un pueblo que siempre decíamos que era limpísimo, ahora que comenten que és un pueblo sucio. Me da mucho dolor. Evidentment, Rosa, i a mi també em sap greu. La veritat és que a nivell general el poble no està brut, no està brut. Si fóssim una miqueta més cívics, encara el tindríem molt més net, Rosa. El que et refereixes a pudor de pipí són els gossets. Els gossets que hem regalat des de l'Ajuntament ampolles d'aigua. Recomanem que quan algú treuen els animals a passejar, que lògicament han de fer les seves necessitats, que es recullin les caques. Si fan pipí, que ruixin una miqueta amb una ampolla d'aigua i amb alguna de sabó la pudor, perquè ara fa calor. Fa calor, Rosa, és l'estiu i fa molta calor. Exacte. Y ¿sabes lo que pasa? Que la gente va con una botella, el que va con una botellita de agua. Sí. Y eso que le quita a uno, que hay perros enormes que parece aquello una laguna. Ja, però bueno, si llences amb aquesta ampolla d'aigua... El ayuntamiento tiene que hacer algo para que cuando pases tú por ahí no te eches para detrás. Sí, Rosa, però és molt difícil. Al dematí, per exemple, tu pots passar per allà, pots netejar-ho i tal, però si al cap de mitja hora comencen a passar gossos, el problema el continuem tenint. Per tant, aquí també hem de ser una mica corresponsables, que les persones que tenen mascotes... Sí, sé que somos todos. Claro. Pero ¿y la basura? No, Rosa. Això és amb el tema de pipís. Per tant, aquí, evidentment, tenint en compte que en aquest punt ens trobem amb això, doncs des de l'Ajuntament hem de fer una neteja més intensiva. Però jo també demano i crido el civisme de la gent, perquè no costa res que si tens una mascota t'has de ser responsable d'ell. La resta... Pero ¿sabes una cosa, Isabel? Yo me parece que si la gente lo ve limpio, le da más cosas a tirar Això las és veritat, cosas. també, Rosa. Això també és veritat. La brutícia crida la brutícia. Això també és veritat. Exacto, pero cuando tú ves que mira, acaba de dejar eso en una lata, a la otra deja un papel de otro, y tú sigues echando... Sí, no, això és veritat, y si no, Rosa. los cigarros. Todo eso lo que termina es que es un montón de cosas, y ya los pájaros no digamos. I luego los pájaros, Rosa, que ara acabo d'entrar aquí, estic a la ràdio, acabo de passar per aquí, i aquí a la granja mateix, hi ha llocs on s'hi deuen sentir còmodes, i la veritat que també tenim un problema amb aquesta plaga de cotorres, de coloms, i la veritat, però que de tant en tant, evidentment, perquè aquí, malgrat fem captures... La plaza del Masea y la de la iglesia, que están con las rayolas esas, con los adoquines, que con todo ese pegamiento de basura de pájaros, yo creo que hay que, si no se puede
barriendo no se quita, hay que darle con una escoba, De ¿no? tant en tant Algo doncs, s'ha que de se passar quite eso, amb no. aigua o s'ha de passar Es- doncs, amb algun altre tipus de d'utensilis limpieza. o Es de que yo me maneres de parece a fer. mí que esas Exacte. cosas no pueden estar, que a cada momento te encuentres con todo eso puesto. Jo amb el que et deia Ai. no és per no assumir la nostra responsabilitat, que ja et dic que sí, que s'ha de veure, si aquest punt és un punt negre, veure com intensifiquem una mica. Però la veritat que també acompanyat això, jo també crido una mica al civisme de la gent i que Sí. s'estimin l'espai públic com a casa nostra, que és el que diem Sí. sempre. Si entre tots tinguéssim una miqueta més de cura, doncs potser ens podríem estalviar moltes situacions d'aquestes. Però, repeteixo, ara quan arribi ho passaré a la nostra empresa, a la SAM, i els hi comentaré aquests 2 punts per tal de que facin una neteja una mica més intensiva. Mira, ¿sabes, Isabel? Lo de la basura aquí por lo menos en la calle está funcionando. Està funcionant, estem molt contents, Rosa, molt, molt. Ahí la parte del resto hay gente que lo deja y lo deja, pero por lo general cada cual echa la basura y se nota. Es nota, i tant que es nota. Se nota. I aquí, En cambio, otros más abajo, sí, aquello es un desastre. Sí, Aquello, lo que menos hay, yo creo que en los contenedores. a nivell general, no paro de felicitar la ciutadania perquè s'està fent molt i molt bé, Rosa. Sí, Els resultats sí. són espectaculars. Hem pujat amb un 74% augment d'envasos, amb un 60 i pico d'orgànica. Ha baixat la resta una barbaritat. Vull dir que a nivell general s'està fent genial. Ara, també t'haig de dir que tenim 12-15 bateries a tot el poble que continuem tenint problemes. I d'aquí que hem començat a posar sancions, perquè no tenim cap culpa, la gent que ho fem bé, doncs haver d'aguantar la brutícia al carrer. Però a nivell general, Rosa, està funcionant molt i molt bé, s'està fent Si no te das genial. una vuelta por enfrente del bar Estoy por ahí, Sí. por esa parte que Sí. hay unos cuantos contenedores, Sí. es que no se puede pasar ni por la acera. Claro. Y está al lado de eso del vapor, que está también esa plaza. Evidentment. Sí, Rosa. Y a mí me da rabia cuando veo eso y veo al lado una plaza bien donde puedes ir tranquilamente, pero tienes que pasar por toda esa Per tota basura. aquesta porqueria, sí senyora. Doncs ja et dic, a nivell general està funcionant de meravella. Felicitats a tota la ciutadania perquè ho estan fent molt bé, però és veritat que encara tenim alguns punts negres. Claro. Doncs, Bueno. Rosa, moltíssimes Lo siento, gràcies. cariño, de No tenerte lo que sientas, llamar hombre. para eso, pero es que estaba muy enfadada. Si no fuera por esto, no tindria cap sentit que jo estigués aquí, Rosa. T'ho agraeixo Eso, bueno. molt i si no ens veiem, que tinguis molt bon estiu, Rosa. Gracias, igualmente. Una igualmente abraçada. para todos. Adéu. Adiós. Doncs si voleu fer arribar la vostra pregunta a l'alcaldessa, igual que ha fet la Rosa, el que heu de fer és trucar al 93 574 13 14. Però mentre no ens arriba altres preguntes, tenim una que ens van deixar a través del mail, que ens van enviar al mail radio@staperpetua.cat, i és el Juan Jesús, que és un dels habituals, que a més ens diu sempre que ens envia el correu perquè per motius de feina a aquestes hores no pot entrar en directe. Molt bé. Ens sap greu, per això. Sí, i tant, perquè sempre doncs, ens agrada sentir veus a nosaltres. Doncs ell explica que ha arribat l'estiu, els adolescents estan de vacances i que no és estrany veure'ls amb patinet elèctric a les tardes o a les nits d'estiu en el seu oci per desplaçar-se. Però, això sí, muntats dues persones, sense cas, circulant en direcció prohibida, per la vorera. Ell posa com a exemple que dijous passat, a l'alçada al passeig de la Florida, sobre les 7 de la tarda, anaven 4 o 5 joves muntats en els seus patinets, sense cas, parlant de les seves coses, en el passeig, en el bulevard, en el passeig central. I la gent s'havia d'anar apartant, que a més en direcció contrària van arribar 3 noies també amb els seus patinets i es van posar allà a xerrar i la gent s'havia d'anar apartant allà perquè tenien doncs, aquesta convenció, diguem, de patinets al vell mig del passeig. I que aquest dimarts mateix, en el passeig de la Florida també, però per la vorera i no pel passeig central, doncs es va despistar i gairebé un patinet l'atropella perquè anava a velocitat excessiva, per la vorera, sense casc, 2 persones a més. Diu que la seva pregunta és on està la policia local,
que si no pot fer-se més controls en aquestes hores de més afluència, que segur que la policia sap quan hi ha més afluència, i preguntar, diu una vegada un agent, una persona amb patinet no portava casc, li va dir que en aquest municipi no era obligatori portar-lo. Diu, cosa que en les ordenances municipals diu que sí. I llavors pregunta si estan informats els agents de les ordenances, que aquest tema ell considera que se'ns està anant de les mans i que l'Ajuntament no fa res, segons el seu parer, i que doncs, fins que no hi hagi alguna desgràcia, doncs sembla que no es posarà fil a l'agulla. Juan Jesús, tens raó. La policia, on està? La policia està fent la seva feina i si us hi fixeu, a la tarda, normalment a partir de mitja tarda vespre, està de manera estàtica una patrulla al passeig de la Florida 11 de setembre, que és un punt on hi ha molt trànsit de persones, on hi ha l'afluència de la gent que van a passejar pel Parc Central i hi sol haver-hi, si no cada dia, si no hi ha una urgència, una patrulla allà estàtica. També és cert que tots ho sabem, que quan hi ha la policia, doncs, evidentment, els que actuen de manera incívica doncs no ho fan, perquè veuen allà la presència de la policia i no ho fan per possibles sancions o que se'ls hi cridi l'atenció. Tens raó. Ahir vaig estar a l'Efímera, l'últim espectacle de l'Efímera al Parc Central, i quan sortíem ja, que anàvem cap a casa, que anàvem per 11 de setembre, doncs sortíem tota la gent, anàvem molta gent per la vorera, i bueno, 2 o 3 patinets ens vam haver d'apartar, que els vam escridassar, jo mateixa i les persones que anàvem, perquè bueno, sense... Suposo que ells controlen, però tu no tens la seguretat que ells controlin i, per tant, tens aquesta sensació de por que se t'emportin per endavant. Per tant, la policia fa la feina, no tenim un policia a cada cantonada, també ho hem de dir, però és que encara que la tinguéssim, al moment que veuen la presència de la policia, evidentment no ho fan i es comporten. Quan no hi ha la policia és quan ens trobem en aquestes situacions. Dir-te també, i és a tall informatiu, perquè això ho hem d'acabar de parlar amb l'organisme de gestió tributària, la Diputació, que això està aprovat a l'Ordenança Municipal de Mobilitat i nosaltres vam començar a denunciar les infraccions per no portar casc a les persones que van en patinet. Fins fa poc, aquestes sancions les portàvem directament des de l'Ajuntament. Ara ho hem tornat a passar a la Diputació, que funciona, però amb aquest impàs l'organisme ens diu que cal reformar el Reglament General de Circulació per tal que els ajuntaments puguin tenir competències per sancionar la infracció de no portar casc. I aquesta reforma encara no s'ha produït, però esperem i ho farem el més aviat possible. És una interpretació que fa la Diputació, però que això ho hem de solucionar-ho ja, perquè, repeteixo, la policia ja havia començat a posar sancions amb el tema del casc quan ho estàvem gestionant directament, però això ho solucionarem ràpidament. Pel que fa a la resta d'infraccions relacionades amb la mobilitat de patinets, cada any realitzem entre 3 i 4 campanyes específiques de control de patinets, on s'explica, on s'informa, on s'intenta sensibilitzar per tal de que tothom en faci un bon ús, i en aquestes campanyes es prioritza la presència a les zones de més afluència de persones, ja siguin eixos comercials o amb espais d'esbarjo on es reuneixi un nombre de persones. En tot cas, passarem la informació que ens acabes de donar, Juan Jesús. Ens facilita molt per aconseguir que la presència policial també estigui en determinats punts, com els que et comentava, però potser hem d'estar en més llocs on vosaltres ens feu arribar que realment hi ha més problemàtica en aquest sentit i, evidentment, que fa que amb els vostres comentaris la policia pugui ser més efectiva. A més de les campanyes específiques que regularment es van fent, es denuncien infraccions relacionades amb la mobilitat de patinets que es detecten amb el patrullatge ordinari que fa la policia. T'haig de dir, Juan Jesús, que hi ha molts patinets al poble, però que no hi ha dia, per no dir-te setmana a dia, que no tinguem a baix al pàrquing de l'Ajuntament 2, 3, 4 patinets que s'han requisat, que la policia els ha aturat, que si són menors han de venir els pares a buscar els nanos i fer la tramitació per tal de poder-los tornar a donar el patinet. Vull dir que jo sé que aquesta problemàtica hi és i no és per fugir d'escola, però també t'haig de dir que no hem parat en cap moment
paral·lelament a fer aquestes campanyes de sensibilització, de sancionar, d'avisar. Jo he vist la policia, anant darrere el cotxe de la policia, veure algú que anava amb el seu casc, amb la seva llum, amb la seva indumentària, tot bé, però que passava per la vorera. Per tant, es van aturar, el van informar, li van dir no, per la vorera no, has d'anar per la via pública, que per això s'ha limitat la velocitat al municipi per tal de que la circulació de tot tipus de vehicle sigui compatible i les voreres s'han de deixar lliures per les persones. Realment és el fenomen de circulació, aquest fenomen de la proliferació de patinets que està sent un problema per tots els pobles i ciutats. Jo darrerament he sentit notícies per la tele que hi ha molts pobles i ciutats, com nosaltres, que no som diferents de la resta, que estem tenint aquest problema, que hi ha un nivell d'incivisme i de no respecte per les ordenances i per les persones molt gran i que, evidentment, a tot arreu, però nosaltres també a Santa Perpètua haurem d'incrementar aquesta vigilància, resoldre aquesta diferència que tenim amb l'organisme i, malauradament, malgrat no ens agrada, començar a sancionar més encara totes aquelles persones que se'ls enganxi. Perquè, repeteixo, moltes vegades es produeix i no es detecta i, per tant, no es pot sancionar. Però haurem d'incrementar perquè, de vegades, quan comences a fer una campanya una mica sèria amb el tema de sancions, doncs la veu també corre i això també fa que la gent s'ho miri dues vegades. Per tant, gràcies, Juan Jesús. Ara, a l'arribar, tornarem a parlar amb els companys de policia per tal d'incrementar encara més la feina que estan fent. Doncs, Isabel, mentre donava resposta a Juan Jesús, hem vist que ens feien una intervenció a través del Facebook, la Maria José, que feia referència també a la neteja viària i ens parla que el carrer de Vidal i Barraquer, al costat del locutori, està ple de cagades d'ocells, tota la vorera, i comenta també que al parc infantil d'aquesta zona també s'han vist rates. Bueno, aquí és el que dèiem, estem en un municipi que estem envoltats de bosc, de muntanya, que tenim un entorn espectacular i això també fa que aquests bitxos tinguin més presència. També és cert que hi ha moments i temporades que també, perquè crien, perquè fa calor, perquè no plou, per diferents factors, es veuen més. Això no vol dir que tampoc no ens hàgim de resignar. Ja he explicat moltes vegades que tenim una empresa que fa aquests controls i aquestes desratitzacions al clavegueram, que en moltes ocasions passen desapercebuts perquè ho fan en horaris que la ciutadania tampoc no ho veu, però que els tenim contractats, que anem fent el seguiment d'allà on es fan aquests controls. De totes maneres, també agraïm, i en aquest cas a la Maria José, que ens ho diguin, perquè en aquells punts que hi ha algú que es detecta que surt de la normalitat, ho avisem a l'empresa i allà fan uns tractaments més intensius per tal d'evitar que això continuï avançant. Vidal i Barraquer i el parc. Exacte, això és el que ens comentava a través de Facebook la Maria José. Perfecte. Isabel, són les 10 i 2 minuts, però és que ara t'hem de dir adeus fins al 19 de setembre, Mireu, jo estic molt contenta, vull agrair primer de tot tota la participació de tota la ciutadania que ens ha anat trucant al llarg d'aquest curs, a vosaltres, evidentment, els professionals de la ràdio, per tal de poder tenir aquest espai, organitzar aquest espai de contacte amb la ciutadania, que la veritat que m'agrada molt. Hi ha gent que de vegades li sap greu, com ara la Rosa, que ens deia, és que només et truco per queixar-me. Bueno, alguna vegada també ens ha felicitat la Rosa per altres vegades i altres oients, però la veritat és que m'agrada molt. Penso que s'ha de tenir aquest contacte amb la ciutadania per tal de poder tenir aquesta corresponsabilitat i aquest interès i cura pel nostre poble. Per tant, és d'agrair les persones que us interesseu, els professionals del mitjà de comunicació, i em sap molt... he estat molt feliç, però també estic molt contenta, perquè això vol dir que tenim les vacances a la cantonada, que podrem disfrutar i descansar uns dies, i per tant des d'aquí desitjo molt bon estiu a tothom, esperem tenir un estiu tranquil, si pot ser amb unes temperatures moderades, i que descanseu i que ens retrobem al setembre una altra vegada. Molt bones vacances a tothom. Doncs fins aquí aquest Línia Directa amb l'alcaldessa d'aquest mes de juliol.